Toma. Ay, qué raro ser las cabinas de aquí. Una hora para llegar a Sirena, volver más, llegamos al barrio. Després de deixar-nos 110 euros per persona, ja podem començar l'excursió per la qual vam anar a Bahia Drake, ja que és des d'allà d'on es surt per anar al Parc Nacional de Corcovado. I a mi? Estem a Corcovado. El nostre guia. Al parc es troba un dels pocs boscos tropicals humits verges del Pacífic americà. L'àrea inclou de 25 a 30 ecosistemes diferents i alberga el 2,5% de la biodiversitat mundial, sent casa d'algunes espècies en perill d'extinció. Per això és una àrea tan protegida. Prehistórico del trópico. Tinamú o gallina de monte, le decimos en español. Sí, ¿no? Uy, uy, uy. Se llama guardacamino, road guard snake. Uy, uy. Pica sola la cartilla más rápido. Volem veure un puma, sisplau. Enfoca aquí y yo te enfoco la cara. Y la lengua y la cara. So they use the leaves to grow a mushroom. They eat the mushroom that grow on the leaves. So that's what they use the leaves for, to fertilize the mushroom. Tenim cara. Molta calor. Potser és una bona idea agafar alguna de les fruites que veiem per aquí i menjar-la. A veure què passa. Menja una. This is the Jesus Christ lizard. The lizard that walk on water. The color Picari. Està embarassada. A ver, enseña tu tripita. Mira cómo está penjant de la cua. Los machos sacan una papada amarilla para atraer la hembra o defender el territorio. Adeu. ¿Qué es ese animal? La Sílvia i jo ens vam distreure amb aquesta aranya i després que ens diguessin no us separeu del grup, ens vam perdre i ens va tocar córrer a veure si els trobàvem. Mira los bebés atrás. Oh, mira cómo se limpian. Wow. They're endangered species. They're called wild-leaf pecaris. Okay. Don't run. Tienes que correr, porque si corren sí te atacan. Aquí ja tornàvem a Bahia Drake i com podeu veure ben cansades. Mare, roba'm. Cuidao, Clara. La cámara. Ay, me muero.
Mira, mira. Que te sigue, ¿eh? T'està perseguint. Ai. Has estat molt a prop de l'inici. Ei, on aniré? No s'ha mullat. Ja, no, molt bé. Però... Aquí és el nostre vaixell. Què us ha semblat? Meravellós. Sí? Increïble. I Corcovado? Però no hem vist perezosos. No hem vist perezosos. Ja marxem. Adéu. Ens han posat suc de frutes en una bossa i l'estem intentant posar aquí. Jo crec que fem així i girem alhora, vale? Vale, 3, 2, 1... Molt bé! M'està caient a la mà. Olé! Que us ha pillat.